Presentem els Premis Internacionals Ciutats de Benicarló, que són publicats per l'editorial Onada, i ho fem en la seva alcaldessa, en l'alcaldessa d'aquesta localitat, Charo Miralles. Charo, benvinguda a València i benvinguda així al Jardí de Vivers. Bueno, pues moltíssimes gràcies, de veritat que és un plaer. L'esforç que heu fet de tants quilòmetres. Sí, nosaltres, ja com sabeu, pues estem molt al nord de la comunitat i la veritat és que la distància al Cap i Casal pues és una distància considerable, però sempre és un plaer vindre, i més avui en el motiu en què estem aquí a València. Lo que vol dir que Benicarló està a la Fira del Llibre, però la Fira del Llibre està a Benicarló. També, també. I això està molt bé. Presenta'ns els Premis Ciutat de Benicarló. Pues bé, els Premis Ciutats de Benicarló van néixer en una vocació d'excel·lència, en una vocació de promocionar la nostra ciutat a nivell cultural, però també com a territori de creació, i també pues, tenen un sentit cada un de tots els premis literaris. L'any passat va ser la primera edició de lo que és el Premi de Literatura de Narrativa Memorialística i també el de Divulgació Científica. Però el Premi d'Àlbum Il·lustrat Infantil ja enguany serà la quarta edició, vull dir que l'any passat va ser la tercera edició, i era un premi que ja estava instaurat de l'anterior legislatura, però en quant a aquesta legislatura pues, se va apostar ja per uns Premis Literaris Ciutat de Benicarló en els quatre modalitats, no? L'àlbum il·lustrat, el de memorialística, i un altre que va de quedar desert, que és el tema de gastronomia, no? Benicarló s'ha consolidat com una zona gastronòmicament molt potent al nord del País Valencià, i ja sabeu que és un poble eminentment agrícola i a més també un poble mariner, de manera que els bons productes de la mar i del camp fan que tinguéssim ahir una gastronomia pues, molt, molt interessant. I també de llibres. I de llibres també, i a més pues, el nostre producte estrella, que sabeu que és la carxofa de Benicarló, denominació d'origen protegida, la única que hi ha en tot el País Valencià, i de manera pues, que això ens porta pues, a promocionar tot el que està relacionat amb la gastronomia. Com hem dit, l'any passat va quedar desert, esperem que enguany pues, ja no sigui així, que la participació sigui més alta i que pugui pues, ja tindre algun guanyador. No? Com hem dit, uns premis en una quantia sí, considerable, exacte. Enguany inclús augmenta la dotació de l'àlbum infantil il·lustrat, són una dotació de 5.000 euros cada un dels premis, de manera que pues, són uns premis ja en una quantia considerable. Això és pues, gràcies també a l'aposta que fa l'Ajuntament de Benicarló en el seu pressupost municipal, però també a empreses que col·laboren i també pues, a institucions que aposten per aquests premis literaris. Sempre diem que agraïm sobretot a les empreses col·laboradores, concretament a Ashland Chemical i a IFF Benicarló, i també a Caixa Benicarló pues, per l'aportació econòmica que fan a aquests premis i que permeten realment pues, que aquests premis se puguen celebrar i que tinguin aquesta dotació econòmica i aquest pes específic dins de què li volem donar. I aquests premis que se presenten avui així a la Fira del Llibre, aquesta primera edició va comptar en uns autors excepcionals, com pugui ser Joan Garí, exacte, en el de narrativa memorialística, i Joan Borja, en divulgació científica. Conversar-ho amb bon peu, eh? La veritat és que sí, que estem molt contents tant de la qualitat de les obres que es van presentar, del número d'obres que es van presentar, com del jurat que també va participar en l'elecció d'aquestes obres guanyadores, no? Esta un àlbum és també molt arriscat, perquè és un àlbum infantil, que el tenim així, que el tenim així davant, de Juan Hernández i de Fátima Fernández, que a més és un àlbum infantil, però que tracta de l'Alzheimer, que també heu sigut capdavanters en tractar aquests temes en àlbums il·lustrats. La veritat és que l'àlbum il·lustrat, a més de la qualitat de les il·lustracions i del text, pues, tracta d'un tema que és un tema molt sensible, un tema de caire social, com és la malaltia de l'Alzheimer, i això fa que sigui un llibre pues, que la veritat que agrada molt i que a més, aquesta relació entre avis i nets i sobretot els avis que tenen aquesta malaltia, pues, que ha sigut un llibre que també pues, ha estat divulgat a través de les associacions de l'Alzheimer de diverses localitats i que la veritat pues, tot això dona a Benicarló pues, un plus afegit, no?, en aquesta promoció que volem de la nostra ciutat, una ciutat que, com hem dit, està en un territori pues, ja pràcticament de fronterer, com aquell que diu, en Catalunya, però les fronteres són una ratlla o un riu, un accident geogràfic. I la veritat és que nosaltres sí que volem apostar, pues, com hem dit, per Benicarló com un territori de creació, com una promoció, que a més una promoció cultural, turística, gastronòmica, i que la cultura pues, és una activitat econòmica molt
molt, molt important, i la veritat és que gràcies a això pues, també donem a conèixer la nostra ciutat. I és un referent cultural i polític molt important, perquè no oblidem que a Benicarló Manuel Azaña va escriure un llibre fonamental, que és La Velada de Benicarló. Bueno, no va escriure, sinó que està ambientat a Benicarló. El llibre no es va escriure a Benicarló, però Benicarló tenia un parador, té un parador de turisme molt important, que ja va ser construït l'any 31, en època de la República, i que allí Manuel Azaña, en el seu viatge de Barcelona a València, pernocta al parador de Benicarló, que llavors era un alberg, i ambienta la seva obra de La Velada en Benicarló en aquell lloc, no? De manera que també hem de dir que este parador continua estant, i ara volem també pues, fer algunes jornades. Vam parlar també l'alcalde d'Alcalá de Henares, perquè també ells pues, tenen molt de material de Manuel Azaña. De manera, exacte, i ja me vaig posar en contacte ja en l'alcalde d'Alcalá de Henares per veure si podríem fer algunes jornades de Manuel Azaña, que això pues, també és una cosa que tenim en projecte, que volem tirar endavant. Però també pues, ara fa poc temps, just en uns terrenys que estaven enfront del parador, que es vam arreglar, pues, vam donar-li el nom en aquell passeig, com Passeig Manuel Azaña, precisament pues, per tota l'obra de La Velada en Benicarló, que és una de les obres més importants polítiques que s'han escrit en el territori espanyol. I a més, enguany, que el 2017, que commemorem el 75 aniversari de València Capital de la República. Bueno, això ja tot ajuda. I Manuel Azaña va viure en aquesta ciutat. Pues, com hem dit, pues, tot toca. Tot s'ajunta per a que sigui una confluència pues, important. Realment. De tota manera, se quedem així en els premis de Benicarló, en eixa arribada de Benicarló a la ciutat de València, a la Fira del Llibre de València, i eixa arribada de la Fira del Llibre de València a la ciutat de Benicarló. Charo Miralles, alcaldessa de Benicarló, ha sigut un plaer de presentar-nos aquests llibres, el Premi Internacional, els Premis Internacionals Ciutat de Benicarló, tant en la seva variant d'àlbum il·lustrat, divulgació científica i literatura memorialística, que ha sigut publicat per Editorial Onada. Pues moltíssimes gràcies a vosaltres per tota la difusió d'aquests premis. Esperem que enguany s'acabi de consolidar. Ja hem dit que l'any passat va ser la primera edició, i enguany pues, esperem que es consoliden i que continuen durant molts anys, perquè això serà molt positiu per a la nostra ciutat. Moltíssimes gràcies. Llibres. Exactament.